El Padró de l'Escala té aquesta setmana un total d'11.289 habitants inscrits, una xifra que marca tendència a l'alça després d'una dècada d'estancament. En els 12 últims mesos des de l'esclat de la pandèmia s'han fet fins a 769 altes, molt per sobre del que era habitual. Les baixes en aquest període han estat de 339, deixant un diferencial positiu de 430 habitants més que un any enrere. De l'1 de març del 2019 a 28 de febrer de 2020, el creixement havia estat molt inferior, amb un diferencial positiu de tan sols 34 habitants. Les altes provenen bàsicament de 3 blocs: Barcelona, comarques gironines i estranger. No és un efecte aïllat. Aquest increment s'està detectant en moltes poblacions de costa o d'interior on hi abunden les segones residències. Víctor Puga, alcalde de l'Escala. Certament això és un fenomen que s'està produint arreu dels municipis de costa i d'altres municipis de muntanya, petits municipis que veuen com la gent de les ciutats, les persones de les ciutats que poden tenir la possibilitat de teletreballar i tenen una segona residència sovint, s'empadronen i es produeix aquest fet. També és veritat que hi ha un percentatge important d'aquests nous empadronaments que provenen de l'estranger i un altre percentatge de la mateixa província de Girona. Per tant, Barcelona, Girona i l'estranger, pràcticament en percentatges similars, són els que produeixen aquest augment important en el padró d'habitants, que el quantificant s'ha d'acabar de depurar el padró, i això fa l'Institut Nacional d'Estadística. Des de l'Ajuntament ara s'ha de veure si aquesta tendència s'acaba consolidant o si es tracta d'un cas aïllat provocat pel temps que està durant la pandèmia. Però certament la pandèmia accelerarà moltes coses, accelera el món digital, la transició energètica, la transició ecològica, i sens dubte pobles com els nostres, com el de l'Escala, que reuneix tots els requisits per poder fer una vida plena, tant personal com professional, tenim tots els serveis, tenim una certa dimensió, i jo crec que això, vinculat al paisatge i al patrimoni, és un atractiu innegable perquè algú pugui establir-se aquí, pugui treballar des d'aquí i pugui fer la seva vida aquí. Dels 769 nous empadronats d'aquests últims 12 mesos, 310 provenen de poblacions de comarques gironines, 193 de Barcelona i 201 de l'estranger.